Espai oferit per Regidoria de Falles, Ajuntament de Xàtiva. Bar-restaurant El Moncho. Junta Local Fallera de Xàtiva. Carbònica Setavense. Què tal? Molt bona vesprada, benvinguts a la crida de les Falles de Xàtiva. Ja estem així de nou, ja hem tornat i tornem pues, a lo grande. Tornem amb una crida molt especial, molt espectacular. L'Ajuntament està preparat un videomapping en tota la façana de l'Ajuntament i alguna sorpresa pirotècnica tant per la fatxada de l'Ajuntament com per a altres costats de l'Ajuntament. Enguany, el centre i el nucli de les Falles i del dia de la crida és el que esteu veient, l'Ajuntament. I ara, pues, com és de costum, està finalitzant el lliurament de prèmits, ja han fet les recompenses i ara ja estan amb els prèmits dels ninots i en breu donarem aquest tret d'eixe de les Falles amb la crida. Jo ja me calle fins que despedim el programa, el directe, millor dit, i res, vos deixe amb sonido ambiente i s'escoltem al finalitzar la crida. Secció segona. Falla número 3, 118 punts. Falla número 18, 168 punts. Falla número 13, 114 punts. Falla número 7, 110 punts. Falla número 14, 120 punts. I falla número 2, 121 punts. Tercer premi, secció segona, Falla Sant Feliu, 120 punts. Segon premi, Falla Benlloc, 121 punts. Primer premi, Falla Murta, 168 punts.
Secció primera. Falla número 1, 129 punts. Falla número 9, 135 punts. Falla número 5, 130 punts. Tercer premi, Falla Selga, 129 punts. Segon premi, Falla Molina Claret, 130 punts. Primer premi, Falla Sant Jaume, 135 punts. Continuem amb la secció especial. Falla número 4, 105 punts. Falla número 19, 176 punts. Falla número 6, 175 punts. Falla número 15, 121 punts. Falla número 12, 138 punts. I falla número 8, 113 punts. Tercer premi, Falla Buma Saifa, 138 punts. Segon premi, Falla Ferroviària, 175 punts. Primer premi, Falla Raval, 176 punts.
I per a finalitzar, millor nino de Xàtiva 2023, Falla Raval. Una volta finalitzada l'entrega de recompenses i de premis, vos animem a gaudir de l'espectacle de la Crida de les Falles 2023 en la façana de l'Ajuntament, on posteriorment les falleres majors de Xàtiva cridaran ben fort des del balcó la plegada de les falles. Posteriorment, tan sols en queda que ens acompanyeu tots fins les portes de la Casa de la Cultura per demanar a les nostres falleres majors de Xàtiva, Laura Hernández i Fernández i Noa Esplugues i Sousa, que tallen la cinta per tal d'inaugurar aquesta exposició. Moltes gràcies a tots i bona vesprada.
d'Eixàtiva, en Roger Cerdà i Boluda. Autoritats: regidora de Falles, Maria Beltrán i Ferrero. Fallera Major d'Eixàtiva, Laura Hernández i Fernández. Presidenta de la Junta Local Fallera d'Eixàtiva, Celia Gorrita i Albinyana. Cors d'honor i acompanyants. Membres de la Junta Local Fallera. Presidents, presidentes, juntes gestores, falleres majors infantils i presidents infantils de les distintes comissions falleres. Fallerets i falleretes, xiquets i xiquetes, molt bona nit. Xativins i xativines! Fallerets i falleretes! Avui estem ací per a cridar a la festa i des d'aquest balcó de l'Ajuntament d'Eixàtiva tinc l'honor i el privilegi de convidar-vos en nom de tots els fallerets i falleretes a donar el tret d'eixida perquè comence la millor festa del món, les Falles! Els xiquets i les xiquetes som una peça fonamental per a mantenir la nostra festa i les nostres tradicions. Per aquest motiu, els xiquets i les xiquetes que formen la meva cor d'honor i jo volem desitjar-vos a tots els fallerets i falleretes, però en especial a tots els representants infantils, que aquest any 2023 siga un any ple de somnis, il·lusions, rialles, abraçades, que gaudiu plenament de la nostra festa i que obriu els vostres casals i convideu a tots els vostres amiguets i amiguetes a que coneguen millor aquesta forma de vida. Així, la vida fallera creixerà! Els xiquets i les xiquetes som el futur, perquè som vitamina, som música, som balls, som cultura i tinguem que contagiar-la amb les nostres rialles, amb la nostra alegria i valentia, però també som el present, ja que les falles sense nosaltres no serien el mateix. Som tradició, plantant falla i ofrenant a la Mare de Déu, amb les bandes de música i l'olor de les flors, renaixent després de cada cremar. Som pólvora en cada despertar. Espero veure-vos omplint els carrers, compartint la vostra alegria i gaudint de les falles d'Eixàtiva. Per això, agafeu el mocador i la caixa de petards més gran que podeu imaginar i seguim fent germanor totes les comissions per seguir fent festa als casals i als carrers, exaltant el nostre espírit faller, per els que estan, per els que vindran, com per els que ja no estan, per a que es miren amb un gran somriure des del cel. Cridem a la festa, amb orgull però amb responsabilitat. Fallerets i falleretes! Alceu els vostres estandards! Amb molta força i orgull, cridem ben fort! Ja estem en Falles! ViscaEixàtiva i visca les Falles! Il·lustríssim senyor alcalde de la ciutat, Roger Cerdà i Boluda, regidora de Falles, Maria Beltrán i Ferrero, fallera major infantil de Xàtiva, Noa Esplugues i Sousa, presidenta de la Junta Local Fallera, Celia Gorrita i Albinyana, membres de la Junta de l'Executiva de la Junta Local Fallera, cors d'honor i acompanyants, falleres majors, presidents, presidentes
i juntes gestores de les diferents comissions de la nostra ciutat. Falleres i fallers, xativins i xativines, amants de les falles que avui ens acompanyeu, molt bona nit. Units, com sempre, des de les portes més nobles de la nostra ciutat i donant la benvinguda a la primavera, volem proclamar que comença la millor festa del món, les Falles! Després d'uns exercicis on la tristesa i la incertesa van inundar els nostres carrers, podem dir que ha arribat el moment de donar inici a unes falles esperades, plenes d'il·lusions, que s'alcen de nou com l'au fènix de les seues cendres. Aquest any tornem a veure que l'esforç i l'unió són els pilars fonamentals. I tot gràcies a vosaltres, els artistes fallers, pirotècnics, músics, perruquers, indumentaristes, orfebres, floristes, però sobretot vosaltres, els fallers. Sense vosaltres, les falles no existirien. Obrim de nou aquestes portes, però especialment els nostres cors, perquè tot el món s'endinse dins la nostra essència. Que vegin una Xàtiva, ciutat rica en cultura i tradicions, unida, que lluita per unes falles respectuoses i inclusives. Perquè Xàtiva és sinònim d'evolució, però vosaltres, els fallers, sou l'ingredient essencial d'un fort abraç cap a la solidaritat i la germanor. Veiem que som una festa que no té límit i la nostra societat ha d'estar ben orgullosa per poder dir que les falles són patrimoni cultural immaterial de la humanitat. Reconeixement que ha sorgit gràcies a l'amor que s'ha transmès de generació en generació. Perquè les falles han sigut, són i seran el nostre millor professor. Som conscients de que l'evolució ha de ser necessària per millorar amb el pas del temps. I jo estic ben orgullosa per poder representar aquesta ciutat junt amb la meva cor d'honor i les falleres majors de les diferents comissions. 20 dones que són la viva imatge de la nostra festa. Orgulloses de representar a la seva ciutat i comissió allà on van. Per això, hem de començar a convidar a tots els veïns i veïnes de Xàtiva i de la nostra comunitat a aprofitar el regal que es donen les falles. Perquè falleres i fallers, bienvenidos, ongi etorri, benvido, benvinguts a la millor festa del planeta. Prepareu-vos tots i totes perquè ja estem en falles!
apareixen els monuments i ompliu cada racó de pólvora, música, flors i devoció. Falleres! Fallers! Ha arribat el moment. Alceu els vostres estendats tan alt com pugueu, perquè arribe a tots aquells que ja no estan amb nosaltres
Doncs bé, fins ací ha arribat l'acte de la crida. Ha sigut tot un honor i un plaer acompanyar-vos aquesta nit. I res, nosaltres ens despedim fins ja la setmana fallera. Ha sigut tot un plaer i un honor i se vegem ja a les mascletes. Ja ho tenim ahir. Falleres i fallers, com bé han dit Laura i Noa, ja estem en Fallers. 10 TV, la tele de les Falles.